nosaltres som aquí, en aquest espai del qual l'Ajuntament no ens pot fer fora perquè és un espai privat. Han fet fora del carrer, han posat una multa a Òmnium Cultural i han identificat el president i el vicepresident de la nostra entitat. Vas rient de cara al cel, il·lumina els cabells, les gotes cauen orfes novament, s'inicia un duel, un combat per decidir, un combat per no morir. En aquesta amarga selva hi predomina el teu desig. T'il·lumina el cap, el tors un tros de braç, mentre menjar despertes a la vall dels desnonats, on la vida ja no mor, on tan sols s'hi aixequen flors, és el plor de mar a terra que destil·la soledat. I veient que feies, com deies, que tot és diferent, creient en la mirada tapada, els somriures transparents. La vida ens dona feines, problemes, però tot és relatiu. Per què no vens amb mi?